L'Ajuntament d'Alzira ha presentat el programa detallat de la iniciativa Alzira en Verd, una setmana amb més de 50 activitats per a una ecotransició. Del 16 al 22 de setembre, la ciutat acollirà multitud d'activitats per a grans i menuts, distribuïdes majoritàriament en tres espais, el Museu Municipal d'Alzira, la Casa de la Cultura i el Parc de l'Alquinencia. A grans trets, Alzira en Verd es dividix en dos parts: D'una banda, el vessant més tècnic, amb les primeres jornades de transició ecològica que comptaran amb taules redones sobre aigua, mobilitat sostenible o crisi migratòria, entre moltes altres. D'altra banda, un vessant més participatiu, amb la celebració de dos fires de cara al cap de setmana. Primera, aquesta reflexió prèvia de a on estem i a on volem arribar, no? I aquestes jornades, que jo crec que espere que agraden molt, sobretot, a tècnics d'ajuntaments, a tècnics d'ONGs i a la gent en general. I després, de la segon part el que destacaria és eh, pues, la participació de la gent, que se divertisquen prou i que, i que de, de, la, de la fira, de les dues fires. Així, la Biosfira 2.0 es recupera després de cinc anys paralitzada i l'oncena Fira de la Biodiversitat arriba per primera vegada al Girà de la mà de l'Associació Carcaixentina Llavors d'Ací. Les persones assistents trobaran exposicions, taules redones, presentacions de llibres, cites gastronòmiques, el mercat de la terra i tallers per a xiquets i adults, com el d'extracció i intercanvi de llavors. L'associació té una sèrie de varietats guardades que poso a a disposició dels ciutadans, de la gent que vulgui, s'arrima, li, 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 regalem una xocoteta, una xocoteta quantitat de llavors, li expliquem les seves característiques i també la gent pot portar llavors i també les pot canviar. Sobretot, gent que ve canvia en gent que ve, no, no, no tot té que passar per la taula de la situació, és a dir, es produeix una espècie de mercat d'intercanvi en el que cada un ofereix el que té, o comenta i arreplega altres coses. Això és molt important perquè les veritats tenen que estar en mans dels agricultors i tenen que anar circulant, no poden quedar-se per el Gira en es completa amb altres activitats com el descens del xúquer del Cira al Gemesí, les rutes a peu teatralitzades d'Escobreix al Cira o una volta en bici per l'Anei verd amb motiu de la Semana Europea de la Mobilitat. Així mateix, diversos grups de música valencians amenitzaran les fires, que també compten amb un espai ànima que oferirà tallers de ioga o zumba, entre d'altres. El partit independent Tuzin ha anunciat que es desmarcarà de part de les activitats organitzades per la disconformitat amb la denominació de la Fira de la Biodiversitat Cultivada del País Valencià. Bueno, nosaltres entenem des de d'Ucín que gastar l'eslògan País Valencià en un acte que és per a tot el poble, pensem que no representa a, tota, a, tota la, a tots els alcidents. Llavors, nosaltres el que diguem que UCIN no assistirà a aquest acte i no assistirà pues, per aquest mateix moment, per, per aquesta mateixa qüestió, aunque estem d'acord, totalment d'acord, en el fons apoyem l'agricultura local, apoyem la biodiversitat i, i apoyem tot, tots els paràmetres que porta esta fira. L'alcalde del Alfonso Alfons Domínguez, contestava les crítiques defensant la sobirania de l'associació organitzadora a l'hora d'escollir el seu nom. La llàstima perquè jo crec que, se, com ha dit en la presentació, crec que tenen coses també a aportar i ells mateixa també rebrien moltes de les coses que van a parlar-se en la fira, sobretot de la fira de la Universitat, els eh, agradaria de muntó, però eh, bueno, és la seva decisió. Tampoc vaig a ser jo el que diga que no, tampoc igualment respecte, com ha dit abans, les denominacions que cadascú li vulgui dir i, efectivament, la denominació que elegís aquesta associació, la llavors de si, és una elecció pròpia i sobirana. Les activitats compten amb la participació de nombroses personalitats, entitats i associacions locals, provincials i autonòmiques, així com de la restauració del municipi, amb esmorzars i dinars elaborats amb productes ecològics. Amb tot, l'objectiu de la iniciativa al Verd és escapar de les fires comercials convencionals per involucrar tota la ciutadania en la transició ecològica cap a una societat més sostenible i justa.